Hola a tots i totes i benvinguts i benvingudes a un nou vídeo aquí al meu canal de YouTube. Bé, avui porto una cosa que a vosaltres també us servirà molt, per després poder passar-ho per grups de WhatsApp, si us ve de gust. En fi, que també m'acosto una mica a la càmera, perquè aquí a la meva habitació sembla que hi ha una mica d'eco. Eco! Ara tornarà, Eco! Si omplo això amb coses, hi haurà menys eco, perquè tot està més ple. No! Bé, doncs ara sí que ja he desordenat l'habitació. Que bé, David, la tenia desordenada. Cago en Déu. Avui el que farem en aquest vídeo és bàsicament una imitació als meus stickers preferits de WhatsApp. Prèviament uns stickers que els pugui imitar, perquè clar, tinc alguns que... Ostres, ja que són complicats. No puc jo ara aquí transformar-me en un gat, en un elefant, en en Mic, que volia fer el de Mic. Ella només et vol com a Mic, però clar, jo qui sóc per imitar en Mic? Ningú. Així doncs res, que aquesta idea del vídeo és el segon vídeo que es fa amb aquesta temàtica. El primer ho ha fet en Fabio Mufanyes. Un beso, des d'aquí, Catalunya. I res, que com tots els catalans, abans de començar alguna cosa, s'ha d'escoltar l'himne. Bé, doncs ja tinc aquí el meu ordinador, amb el meu WhatsApp aquí obert, que ja... Si hi ha alguna cosa que els pares no saben, és que també hi ha WhatsApp per l'ordinador, o sigui que si ens treuen el mòbil, ens castiguen sense mòbil... Carinyos! Què hi ha això? Vale, el primer sticker que m'agradaria imitar, no? Tornar-lo a recrear, però en català, perquè en aquest cas també és en castellà, és el de l'Auronplay aquest de no, però eso no puede ser. O sigui, un sticker que es pot posar en moltes situacions, mega comercial, així que, vinga, jo crec que me'n transformo igual que... Bueno, no em posaré tu. Oita, una samarreta que posa Tenerife. Vámonos, vámonos. Què et mires, tu? Vale, ja tinc la samarreta blava, Ara ja és més propens que m'assembli un nen de 10 anys. I, aviam, veiem que en Raül, l'Auronplay, està encara així trista, no? Vale, hauré de retallar en Photoshop al fons. Jo exageraré la cara, perquè la cara aquesta a mi no em queda bé. Molt bé, ja tenim aquest primer, aviam. Després, que hagi seleccionat així, hi ha un d'un gos. Jo de veritat que no sé fins a quin punt em puc arribar a semblar un gos, però miraré de posar-me una samarreta groga per assemblar-me el to de pell del gos, tot i que és en blanc i negre. I el violí, no tinc violí, perquè l'únic que sé tocar jo són els pebrots, per tant, Photoshop, tio. Maia! Molt bé, molt bé! És que la meva iaia ja m'ho deia. Tu, nen, has nascut artista! Ja en portem 2. I jo ja estic fins als pebrots d'anar-me canviant la roba i anar-me desvestint i no. El de continuació és molt bo. O sigui, en si és un mem, però l'han retallat i l'han fet en sticker. És el nen aquest que està així amb un got, no? I està. Vale, no tinc un got d'aquests de plàstic. Ifo! Tinc aquí una tassa. Jo és que necessito molt temps per donar la veritat.
molt bé. Jo encara aquí m'estic cortant els botons. Molt bé, molt bé. Si tots de petits hem tingut un ídol, aquest ha sigut, com no, la... que no sé com es pronuncia. L'Eixorrec. Un tio que què dir-ne respecte a... És verd. Això és el més destacable. L'altre... Quin animal és? Exactament. És que crec que no és ni un animal. És un ésser raro. Doncs bé, aquí tinc jo el meu sticker de la rec, que a mi m'agrada molt, ¿vale? Perquè fa una cara així rara que també s'adapta en molts tipus de situacions. Té com una cosa marrona, però jo samarretes marrones ja no el tinc, tio. Hòstia, ja si m'he de comprar aquí al Zara. Ho farem la mateixa camisa, ¿vale? Proseguim amb un altre ídol de la infantesa. Disculpeu-me, he dit que el primer era la rec. No. En Pingu, chavales, en Pingu. I bé, gent, fins aquí el vídeo d'avui, aquí al meu canal de YouTube. Jo ja m'he cansat d'anar-me traient aquí la roba, ostres, que és que no te'n proves tanta roba ni al Zara. I bé, doncs gràcies per veure aquest vídeo. Em podeu trobar també a Instagram, @davidxniu_cat, on allà també penjo molts vídeos. A TikTok, importantíssim també, que estic allà a fuego. Aquí, YouTube, que ja està. Si em vols trobar més a més llocs, doncs tio, vens a buscar a casa i anem a fer un cafè. Adeu!